de matinada. Fa fred. Com cada dia, el nostre poble es desperta. Surt el sol. Comença un nou dia, arribes. Abans de l'albada, el forn ja fa estona que treballa. L'Emma estudia i des de fa uns anys també treballa al forn. Per fer la massa hi posa molta cura i dedicació. En Jaume només fa un any que és forner, però fa 30 anys que es dedica a la pastisseria. El forn ja és a punt per coure les primeres barres de pa. El pa està llest pels veïns que més matinen. La Mireia fa un any que ha obert el seu negoci al poble que l'ha vist créixer. Va començar a confeccionar de ben petita. A l'inici ho feia amagades de la seva mare. Dissenya les seves teles amb gust i creativitat. Cada peça que confecciona és única. La passió per la seva feina fa que dediqui llargues hores a cosir. En Carles cuida la terra des de fa 7 anys. Treballa a Can Girona, Rocamar. S'aixeca molt aviat i els divendres va al mercat a vendre.
el bròcoli ja està. Doncs jo vaig per la ceba tendra, vale? Vale, ara el pesarem. Cullen amb cura l'últim manat de calçots d'aquesta temporada. La primavera ja ha arribat a Ribes. La companya de treball que mai no falta a la seva butxaca, la navalla. La jornada laboral del pagès mai no té fi. Al costat de la plaça Mercè, al cor de Ribes, trobem la fusteria d'en Miquel. És un negoci familiar i gairebé centenari. Les parets i les eines de la fusteria han vist passar tres generacions diferents. Algunes de les màquines del taller tenen més de 80 anys. Les seves mans s'impregnen cada dia de serradures. La Nicole fa 6 anys que treballa de ceramista. Aquest any ha obert el seu propi taller.
Amb les seves mans, transforma el fang en peces úniques i especials. Gràcies al seu talent, tenim una nova artesana a Ribes.